Hi ha els terminis de tancament d'actes, com cada curs, que estan disponibles a les facultats. Per tant, no hi ha previsió de que hi hagi cap retard en absolut a l'hora de donar les notes. I nosaltres, en els calendaris acadèmics administratius, tenim una data límit de tancament d'actes, per la qual cosa les notes han de ser abans del tancament d'actes. Tant en principi serà similar a altres cursos. No hi haurà diferències. Als alumnes els hi preocupa molt la permanència. Pregunten, eliminareu aquesta condició, aquest curs, per la pandèmia? No es pot eliminar formalment el tema de la permanència perquè és un reglament de la universitat i, a més, és un reglament que depèn del Consell Social, qui és el que determina el règim de permanència. El que sí estem fent i el que sí farem és suavitzar les normes de permanència, que és la cosa que sí que podem fer i que, per tant, ha de donar tranquil·litat a qualsevol estudiant que estigui en unes circumstàncies de convocatòries que hagi de sol·licitar una nova matrícula o etcètera, doncs tindrem en compte, evidentment, el cas d'afectació per la pandèmia. Però també vull dir que ja tenim en compte cada any temes de salut, temes de quedar-se sense feina, temes de familiars que els hi ha passat alguna desgràcia, etc. Vull dir que la permanència realment és molt generosa en aquest sentit i té en compte i escolta tot el que els estudiants que estan afectats ens aporten. El que sí que fins ara el que hem demanat, evidentment, són justificacions de les al·legacions. Senzillament, en el cas de la pandèmia i el Covid i això, doncs probablement, diguem, amb menys, diguem, documentacions també ho tirarem endavant. Però, repeteixo, no podem eliminar aquesta condició. El que sí que farem, evidentment, és suavitzar-la i tenir en compte les circumstàncies actuals. Hi ha una pregunta, de fet són dues, en relació als màsters oficials presencials. Tenen molt alumnat estranger i pregunten quin marge de flexibilitat tenen per donar seguretat en mesures de semipresencialitat i també si s'ha pensat la flexibilització dels números mínims per obtenir oberts els mòduls. Val. Aquesta pregunta segurament va sorgir moments abans de que l'equip de govern es reunís amb els degans i directors de centre, diguem, per treballar el que serien les mesures docents del curs que ve. En aquests moments, ja els centres ja ho saben, el que és a nivell de màster, doncs, no hi haurà cap problema amb el sentit de que les coordinacions de màster poden adaptar la seva docència a la situació actual. Per exemple, si hi ha estudiantat estranger que per la raó que sigui, bé, són les raons de la pandèmia, òbviament, doncs no creuen que no es volen traslladar, diguem, a la universitat o a Barcelona o al nostre país, diguem, per cursar aquest màster de manera presencial i, evidentment, el que farien seria quedar-se en el seu país i cursar-lo a distància, doncs, evidentment, en aquests moments els màsters estan totalment autoritzats a utilitzar totes les eines docents no presencials. I de fet, és el que estan fent la majoria. La majoria el que faran, la majoria que tenen estudiantat estranger i que, evidentment, depenen, diguem, d'aquests estudiants, el que faran és començar el màster, diguem, de manera no presencial i després l'aniran adaptant. Per tant, diguem que aquestes mesures, de fet, ja les estem autoritzant i en principi no hi hauria d'haver cap dificultat perquè un alumne pogués seguir el màster de manera online. El que passa, evidentment, és que hi ha màsters que tenen aspectes, diguem, més experimentals, diguem-ho així, i aleshores, clar, aquests màsters el que han de fer és mirar si la seva docència pot realment adaptar-se a una situació no presencial i en aquest cas no hi hauria cap dificultat i en el cas que els coordinadors de màster considerin que no, que és imprescindible que l'estudiantat vingui a fer determinats experiments o determinades activitats, doncs, evidentment, aquests màsters doncs, tindrien una part no presencial
i que, evidentment, els estudiants estrangers s'hi haurien d'adaptar a aquesta situació. Però la idea principal és que els màsters, segurament, els que depenen més dels estudiants estrangers, començaran de manera no presencial per facilitar aquesta situació. L'altre dia, la rectora va dir en una ràdio pública que al grau de Medicina hi havia el 52% de queixes del procediment del professorat. Se sap si es farà alguna cosa? Bé, les queixes es vehiculen, diguem el deganat, el que és la facultat de Medicina, evidentment ha rebut moltes queixes i aquestes queixes, diguem, les està solucionant la majoria. Són queixes principalment derivades d'estudiants de Medicina que han participat de manera voluntària, diguem, en hospitals, ajudant, etc., i que s'han vingut afectats. Aleshores, diguem, el que està fent la resposta, diguem, de la Facultat de Medicina és atendre totes aquestes queixes i, evidentment, no ens consta que hi hagi queixes superiors que després ens hagin arribat a nosaltres, diguem, de manera important. De fet, la instrucció de la rectora, la segona instrucció que es va publicar, ja es deia que s'atendrien totes les circumstàncies dels estudiants que haguessin estat afectats pel coronavirus. Per tant, i que no calia ni tan sols presentar documentació acreditativa. Per tant, diguem que sí, és cert que hi ha hagut queixes dels estudiants, però de fet la Facultat de Medicina les està solucionant i no ens consta que això hagi anat gaire més lluny. El que sí que és cert és que en general hi ha un fet que cal reconèixer, que doncs, hi ha tota una sèrie de titulacions que evidentment que tenien que exercir, tenien que fer una docència, diguem, presencial, experimental i que per causes del coronavirus, evidentment, aquesta presencialitat no s'ha pogut donar. Llavors, la solució que nosaltres oferim, diguem, en els centres i en els estudiants és tot el que no s'hagi pogut fer fins ara es podrà fer al setembre o l'octubre, quan es pugui fer, o si no, això en el cas dels estudiants que acabin, diguem, els estudis, i els que no acabin els estudis, diguem, la facultat pot decidir doncs, determinades experiències per passar-les un curs a l'altre, de manera que l'estudiant, evidentment, rebi la màxima formació, l'esperada, diguem, en els graus. És obvi que algunes coses, evidentment, s'han hagut d'adaptar, però, vaja, en principi, repeteixo, no ens han arribat en el vicerrectorat queixes. Només una ens va arribar, es va tornar a trametre a la Facultat de Medicina i no tenim constància de que hagi passat res més. Hi ha dues preguntes en relació al sistema de control de les avaluacions. Es pregunten quina informació recolliran les enquestes i diuen que és important saber qui ha adaptat les assignatures i qui no. Val. El tema de les enquestes és un tema que, diguem que, és a dir, vam decidir no fer les enquestes perquè, diguem, des dels àmbits, diguem, que coneixen més aquestes el món de les enquestes, quan s'han de fer, la fiabilitat, etc., ens van dir que en una situació, diguem, d'estrès, en una situació tensa, en una situació, diguem, com el que estàvem visquent, no eren les millors condicions, diguem, per efectuar, diguem, una enquesta, diguem, d'avaluació del professorat, per exemple, que són les que fem, diguem, atès que probablement, diguem, els resultats no serien significatius, eh? I perquè, evidentment, estan influïts per la situació. A partir d'aquí, nosaltres, com d'altres universitats, vam dir, doncs bé, doncs molt bé, doncs no farem enquestes d'avaluació del professorat. El que succeeix és que el que sí que vam dir també és que faríem una enquesta, però que seria una enquesta diferent. I l'enquesta diferent ara ja la tenim molt planificada. De fet, molt probablement la setmana que ve ja es llançarà. I, de fet, és una doble enquesta. Una enquesta que seria una enquesta més tècnica per conèixer exactament els estudiants
quines tecnologies han utilitzat, si les han pogut, si han pogut seguir les classes bé amb les tecnologies, quins programes han fet servir, si coneixien l'existència d'una pàgina web on ens dona molta informació, etc, etc. Aquesta és una enquesta més d'àmbit tècnic, que és molt important per saber si l'estudiant, diguem, ha utilitzat bé o no les eines que tenia a la seva disposició i les eines que nosaltres li hem dit que podia o que havia de fer en determinats casos. Per tant, farem aquesta enquesta. L'altra enquesta que també farem serà una enquesta de signatura. L'enquesta de signatura tindrà dues parts. Una primera part, diguem, seria d'adaptació de la signatura a la situació que nosaltres hem viscut, l'adaptació, diguem, a una no presencialitat, amb una sèrie de preguntes en el qual es valorarà, evidentment, si la signatura s'ha adaptat, perquè recordeu que, sabeu que les assignatures, diguem, ja estaven en funcionament, ja estaven en marxa quan va passar això. Per tant, diguem, podríem considerar que més o quasi bé la meitat del semestre ja s'havia donat de manera presencial. Per tant, seran assignatures que s'han donat en una part presencial i en una part no presencial. Bé, nosaltres les preguntes que fem són sobre la part no presencial. I després hi ha una segona part sobre l'avaluació. I aquesta part sobre l'avaluació és si durant l'avaluació contínua, diguem, que l'estudiant ha rebut durant el temps que feia aquesta docència, diguem, no presencial, si l'avaluació, doncs, ha estat correcta, si l'han pogut seguir, si ha tingut dificultats, etc. I al final de les dues parts deixem diguem, una part de text lliure perquè diguem, els estudiants puguin dir, doncs, bueno, ho ordenem de manera de dir quins punts forts ha tingut el que s'ha fet i quines coses cal millorar. És una manera també, diguem, de que l'estudiant pugui expressar coses que no trobi reflectides en els diferents qüestionaris. Per tant, diguem que sí que hi haurà enquestes i n'hi haurà dos tipus. Una d'assignatura, val, que realment és el que la gent els hi preocupa i per si les assignatures s'han pogut continuar de manera correcta i després una de més tècnic molt vinculat, diguem, a les tecnologies que s'han utilitzat. En relació al curs vinent, ens pregunten si els graus de Ciència de la Salut podran fer pràctiques hospitalàries al curs vinent. Bé, aquesta és la pregunta del millor, perdonin que faci la broma. Això és difícil de dir. És evident que n'hi haurà, segur que n'hi haurà. El que passa que hi haurà amb les restriccions, diem, que es corresponguin. Vull dir que les pràctiques que es fan als centres hospitalaris, per exemple, doncs depèn de quines pràctiques, si ara es feia amb un determinat nombre d'estudiants en grup, doncs potser s'hauran de fer amb menys estudiants. Vull dir que es faran segur, el que passa que ens haurem d'adaptar, evidentment, a les circumstàncies i tinguent en compte, sobretot, que es fan en hospitals, vull dir que són llocs, diguem, també més crítics i on hi ha professionals de la salut que, evidentment, exerceixen, diguem, aquesta feina tan important. Però si la pregunta és si hi haurà o no, la resposta és que sí, segur. El que passa que s'hauran d'adaptar a les circumstàncies. Ens pregunten si hem pensat si les matrícules de l'any que ve baixaran en picat. No baixaran en picat. Les matrícules de grau es considera que poden estar al voltant d'un 10 o 15% menys en determinats graus i en les de màster una cosa similar en conjunt. Probablement hi haurà graus més afectats i també hi haurà màsters més afectats, depenent. Nosaltres creiem que tots aquells estudis dient que estiguin més vinculats a la presencialitat, no? Els més experimentals probablement són aquells que poden tenir més dificultats, sobretot al principi, diguem, d'estudiants doncs, que creguin que venir a la universitat doncs, potser no tindria les mesures de seguretat suficients. Però això no té per què així, al contrari, diguem, la planificació que estem fent del curs que ve té en compte ja, diguem, un sistema de reducció d'estudiants per aula, amb el percentatge d'ocupació, el que ens digui Salut, nosaltres farem el que ens digui el Departament de Salut i, a més, diguem, estem també en vies
d'adquirir més equipament que ens permeti, diguem, potenciar el que seria l'ensenyament online a través de sistemes de vídeo, streamings, etc. Per tant, diguem que no tindria que... A veure, sí, considerem que pot haver-hi una certa baixada, però nosaltres creiem que les dades que vam tenir eren en el moment, diguem, en què la pandèmia estava molt forta. Per tant, ara entenem que quan les coses es vagin suavitzant i a més es vegi que les universitats, i en aquest cas la Universitat Autònoma, té un pla concret, diguem, de docència, diguem, em fa l'efecte que nosaltres donarem la confiança que els estudiants necessiten. I l'última pregunta. Hi ha graus on les classes virtuals van en contra de la seva pròpia definició. No podem avaluar els alumnes d'acord amb les competències que se'ls exigeixen. Com afecta aquesta situació la qualitat dels plans d'estudis? Val, aquí hi ha dos parts. La part, diguem, que hem patit durant aquest segon semestre, en el qual hem hagut d'aturar la presencialitat sí o sí, val? Per tant, no hem fet més presencialitat, i les activitats que necessitaven presencialitat, hem dit, doncs, o bé s'adapten a una no presencialitat, que en molts casos està possible, o bé, si són necessàries, si són imprescindibles, diguem, perquè hi ha competències vinculades amb això, doncs es fan al setembre o l'octubre, etc. Vull dir, o al juliol, és a dir, quan es puguin fer. Això les facultats ho saben i, per tant, tot el que no s'hagi pogut adaptar es donarà en un moment o en l'altre. Per tant, en principi, les competències no s'haurien de veure afectades. Això és el que es correspon en aquest any. Respecte al curs que ve, clar, nosaltres la planificació ja no és una planificació com ha estat aquest segon semestre, diguem, d'una gran intensificació en una docència no presencial. Nosaltres el que pretenem és el que es pugui fer presencial es farà presencial, i el que, com diu la pregunta, diguem, com indica la pregunta, aquelles activitats que es corresponguin a graus, on evidentment la presencialitat, diguem, ve relacionada, diguem, amb competències, òbviament aquesta competència s'hauran de fer, per tant, seran aquelles activitats que segur que farem durant el curs. Això, evidentment, no cal... Vull dir que val la pena dir-ho, tot això representa complicacions perquè probablement els grups de pràctiques o aquestes activitats més pràctiques hauran d'adaptar, diguem, a l'ocupació de les aules, diguem, a la presencialitat o al percentatge d'ocupació que ens doni salut. En aquests moments s'està treballant amb un 50%, és possible que sigui més alt, però la planificació no contempla en absolut que hi hagi competències que no es treballin. Totes es treballaran i els coordinadors així ho estan aplicant.